La Vall Plural ha explicat aquest dimarts el seu programa electoral en un acte al local social dels Hostalets d'en Bas. La candidatura liderada per l'actual alcalde, Lluís Amat, torna a presentar-se a les eleccions municipals sota el lema «Fem pobles, fem vall». Durant aquesta campanya han previst diverses reunions informatives amb els veïns de cada nucli per presentar les seves propostes i recollir opinions. Des de temes socials, de cultura, de territori, d'econòmics, etc. I després a cada lloc concretem aquelles accions molt d'aquell poble que proposem. I al final sempre quedem escoltant doncs, propostes, comentaris, suggeriments.